volgut posar uns exemples de com quedaria un pic vist des de l'ICAP. No vol dir que siguin els millors exemples, però com ja he dit, és un treball que cada dia hem d'anar aprenent un dels altres i sempre ajuda a veure també el que fem amb els altres companys. Si hi ha límit en el campo de... No, no hi ha límit. Bueno, yo no he encontrado límite. Igual alguien que escriba mucho, igual no, podría encontrar un límite. Ah, perdó. No, en l'apartat si crisis o directrius, un pot anar escrivint com si es tractés d'un informe. No, no ens hem trobat cap cas que digui no hi ha més espais. Aleshores, també és veritat que ens està costant fer els pics i que de moment no en tenim cap gran tan llarg. En aquest cas, per exemple, és un malalt que és un M-POC. En aquí hem posat que és un malalt M-POC. Si veiem, no caldria, però a vegades també nosaltres necessitem posar una mica en antecedents, no? Potser perquè els metges també estan acostumats a fer informes i posem tots els antecedents. El que és important, si és com dit, mira, en primer lloc, ai, no tinc la fletxa, ara. Aquest malalt, si es descompensa i no el visita el metge de família, que és que amb una trucada telefònica probablement li podria dir que comencés un tractament amb un corticoide, però sí que dona la informació a l'altre professional de que és un malalt que normalment respon bé a tractament de corticoide o quinolones, si hi ha una sobreinfecció. Quin seria el dispositiu? Més aquí hem pogut posar més informació, no, potser en alguns casos no caldrà posar cada dilluns a divendres contactar amb l'oficina enllaç, però si aquest document el deixem en el domicili, doncs potser també en una situació li serà molt més fàcil i útil al pacient. Hem posat altres perquè aquest malalt té el suport de la unitat del malalt crònic, en aquest cas a l'hospital, però sempre hi ha d'haver-hi la coordinació de la gestora de casos. I en el pla de decisions anticipades, doncs és un malalt que coneix el seu estat de salut i, bueno, si ho llegiu, doncs la família s'han acordat i s'han fet uns pactes de que vola mesures de confort. I si ha arribat el moment no podem controlar els símptomes, doncs valorar el suport de PADES per final de vida. Si això s'ha treballat i s'han assentat els metges, el treball social, la infermera, la gestora, totes aquelles persones que estan tractant aquest malalt, hem de trobar la manera de poder-ho redactar, perquè d'alguna manera intentem mantenir la voluntat d'aquest pacient. Si ha arribat a vegades al moment, una situació no ho permet, doncs sempre s'ha de decidir que la voluntat del malalt a última hora és la que seguirem. Aquí en la valoració multidimensional hem anat a clicant, veieu, no té el teleassistència, perquè no és que no el necessita, doncs posem que no. Està atès per a la gestió de casos. I la valoració multidimensional, en aquest cas, a part dels testos, doncs han posat doncs l'oxigen, que té un nebulitzador, que porta bolquers. Si no hi ha res, doncs no posem res. Tampoc s'ha de posar si no tenim necessitat. En el final, si veieu informació addicional, doncs hem aprofitat que vam revisar la medicació el juliol i que s'ha elaborat el PIC, les persones amb qui s'ha elaborat el PIC, en aquest cas l'equip d'atenció primària i la gestora de casos. Més podríem dir un altre exemple. Veiem, a vegades ho fem també una mica malament, comencem explicant, posant contactar amb la gestora de casos, però a poc doncs anem afegint altres coses, doncs que la descompensació d'aquest malalt respon bé a qualsevol antibiòtic o qualsevol medicament que prescrigui el metge. Això també és important, hi ha malalts crònics complexes que respondran al tractament que decideixin en aquell moment. Per tant, si no tenim una resposta al tractament de primera instància, tampoc cal que l'especifiquem. Si no en té, doncs no en té. Aquí, tot i ser un malalt PCC, nosaltres ja anem treballant doncs, que si el malalt doncs, va conèixer la seva limitada esperança de vida, que delega les decisions en els seus fills
i que ha arribat el moment de final de vida, doncs vol ingressar en un centre sociosanitari o un hospital de subaguts. No vol morir a casa. I un tercer exemple, doncs seria aquest malalt, també un home poc, que no vol ser traslladada a l'hospital per cap circumstància. I per tant, totes les aguditzacions s'han de tractar a domicili i pactar a vegades si l'objectiu és favorir o millorar la seva simptomatologia i ha d'anar a l'hospital de dia, en aquest cas, doncs potser sí que decideix, però en tot cas sempre posarem aquí que preguntin si no hi ha resposta al tractament de primera instància, doncs acatar la voluntat del pacient. Podríem posar molts més exemples i segurament conforme anem posant més ens ocorreran més coses i cada vegada farà que els fem millor. I bueno, doncs jo animo a que ho puguem compartir amb tots els professionals i aprendre.